Què farem avui? Avui farem la primera fase de... Bueno, farem el llibre. Cadascú de vosaltres tindrà un full d'A3, una cartolina, en realitat és un paper d'aquarel·la així resistent perquè pugueu pintar. Quin seria el privilegi aquí? Rica. I perquè sigui dona i negra ha de tenir una vida dolenta o... Sí, no sabem, perquè després potser és molt lleig, segons el cànon social. O sigui, és el que vam dir, que és que al final no són unes etiquetes molt més complexes. Potser tot. I aquesta és la idea, de que aquest llibre representi tot de manera creativa. No us hem imprès un cos en aquests fulls per això, perquè no hi ha un cos normatiu. La idea és per poder treballar tot el que parlàvem de la raó dels privilegis i totes aquestes diferències. Podeu fer el que vulgueu. Bueno, está bien porque vas descubriendo nuevas formas, bueno, de todo, de cómo es la vida, la gente. Hi ha alguna discriminació que heu patit a la vostra vida? Libertad de la gente, sí. Nuestra etiqueta era algo de en plan, como puta, zorra, en plan, hacia un término muy misógino hacia las mujeres. Yo pienso que todo tiene sus privilegios y sus no privilegios. Vaig veure que hi havia una necessitat molt gran d'aquests joves d'expressar, no sé si un dolor, però sí com viuen en aquesta edat el tema de les etiquetes i els privilegis. Com penses que l'art pot ser una manera d'expressar emocions, que al final és el que volien ells i elles? Jo penso que l'art al final no deixa de ser un llenguatge, el que passa que és un llenguatge que no és tan objectiu com pot ser la paraula, no? Aleshores, aquesta primera part com de treballar quina és la temàtica, no?, que vas fet amb ells, perquè al final el mitjà de comunicació que tenim és el llenguatge verbal, però el llenguatge visual i plàstic et dona com un altre pla de realitat, unes altres eines amb les que pots arribar com a expressar coses que no tens per què verbalitzar, no? Aleshores crec que això també els allibera una mica del pes, perquè estan com canalitzant totes aquestes preocupacions, no?, tota la temàtica que has treballat amb ells, però d'una manera com més que sembla un joc. I cada una d'elles doncs, troba la seva fórmula per donar sortida, no?, a aquestes inquietuds que han escollit com prèviament. Sobretot en aquestes edats que és difícil per ells expressar emocions. Tenir aquest espai íntim per compartir tant a nivell verbal com a nivell artístic les seves emocions i els canvis que estan vivint i com els afecta, no? Crec que és interessant, no? I per això el nostre projecte combinant art i mediació per mi va ser tot un èxit.